Jo soc partidari de que el govern espanyol demani el rescat. Jo soc partidari. Però el propi govern, almenys el president del govern no ho és. Jo crec que alguns dels seus ministres sí que ho són, però ell no ho és. I no ho és, jo crec, per un tema de prestigi, per un tema d'amor propi, i perquè jo crec que, malgrat tot, a l'actual president del govern se li escapen determinades coses. No està prou amatent a determinades situacions i a determinades problemàtiques, és la meva opinió. Un país de la Unió Europea de les dimensions d'Espanya no pot fer default, no pot fer suspensió de pagaments. La deuta espanyola a curt termini, igual que la de la Generalitat, vull dir, la deuta de la Generalitat és un valor... Escolti'm, vostè creu que la Generalitat no tornarà els seus deutes? I tant que els pagarem, només faltaria. Val a dir que la despesa, malgrat tots els escarafalls que s'han fet, el govern espanyol té un marge encara important per reduir despesa improductiva. Sí? Jo hagués estat a Bankia. I segurament també a la Caixa de Catalunya. Però, escolti, l'hagués tancat per una qüestió molt clara, perquè els senyors que tenien els seus estalvis en aquestes institucions els tenien garantits, perquè en el país existeix el fons de garantia de dipòsit.